Bé, l'impost de turisme sostenible és un mitjà, és un instrument per retornar al nostre entorn aquelles millores que ens fan falta, sobretot en temes patrimonials, mediambientals, a més, que ve recollit a l'impost, com sabeu. No? I així mateix s'ha fet que dins de la mateixa llei no grava de la mateixa manera en el que ve un hotel de 5 estrelles que el que ve a un hotel de 3 estrelles, per exemple. No? Això ja, aquesta distinció ja existeix. Realment, se podria gravar d'una manera diferent? És possible, però això ho contempla la llei, eh? És que se fa aquesta distinció. Bueno, començant de que, per exemple, el camp de golf emplen ja aigua totalment reciclada, no? Però crec que haurien de... Aquests són estudis que m'imagino que la universitat i el senyor Blat, que deu tenir i deu ser molt exhaustius, però hauríem de pensar també en altres factors, que el turisme més de masses i que va a altres endrets que no són aquests hotels de gran luxe, també empra, pues, a lo millor, molt de plàstic, molt de paper, són altres, aquestes altres modalitats hoteleres, com pugui ser tot inclòs, també influeixen d'una manera tal vegada negativa temes mediambientals. No? Quins serien els paràmetres més equilibrats per realment redefinir aquesta llei? Bé, nosaltres aquesta vegada s'ha fet la proposta així, que segur se'n podrien cercar altres a bon segur, però nosaltres hem entès que aquesta era la més encertada i així s'ha plasmat damunt aquesta llei. Els de 5 estrelles pagaran més que els de 3, per exemple. Se va fer un tema de categories, com se fa, prengueren model d'altres ciutats. Altres ciutats ja ho fan així també. Puntualitzar que aquest impost turístic realment no, la recaptació no anirà a infraestructures tal vegada purament turístiques de municipis com puguin ser, per exemple, la remodelació d'un passeig, perquè realment per això tenim el Consorci d'Infraestructures, el consorci conegut com a borsa de places, on els establiments han regularitzat places i hi ha un doblers específicament per fer aquestes inversions. Per tant, aquest impost de turisme sostenible té, com sabeu, unes finalitats molt definides en aquest impost i que són mediambientals, rurals, temes de patrimoni històric, etc. A l'hora de delimitar quines infraestructures podrien o no estar finançades per aquest impost turístic, sabeu, de moment encara estem en una fase preliminar, està en el Parlament, pot sofrir algun canvi, hi haurà un reglament després i, sobretot, que hi haurà una comissió allà on hi haurà els agents socials que realment seran els qui decidiran quins projectes es poden dur a terme o no. De moment, ara per ara, encara no està delimitat exactament que sí i que no, però la decisió final serà presa d'una manera conjunta i consensuada, per suposat.